partir d'ara, quins mesos venen aquí als Estats Units? Ara tenim a davant dos escenaris molt diferents. En un d'ells, que tots esperem que sigui el que acabi realitzant-se, suficients estats es decanten pel costat de Biden, de manera que el resultat final no depengui d'un sol estat. Si no depèn d'un sol estat, el Trump dirà que li han robat les eleccions, intentaran fer tots els atacs judicials que puguin, però jo crec que li costarà molt aixecar entusiasme de masses i sobretot dels elits del Partit Republicà com per negar-se a acceptar els resultats. I llavors, jo no crec que aquest senyor mai accepti la derrota, però acabarà, en fi, marxarà queixant-se. Ara estem veient Donald Trump embogit, sortint a demanar als seus votants que surtin a defensar aquesta victòria. Bueno, és que estem parlant d'un senyor que porta 4 anys que no respecta les regles del joc institucional en aquest país. Això no és sorprenent, els que portem 4 anys veient aquest senyor com es comporta. I si hi ha una cosa que el senyor Trump no pugui acceptar de cap manera és ser un loser, un perdedor. Per tant, farà el que faci falta per no haver de marxar com a perdedor. Però sí que hi ha l'escenari de marxar queixant-se, dient que m'han robat les eleccions, però al capdavall marxar. I, francament, això és el millor escenari que tenim ara, perquè l'alternativa és el que pots imaginar, que vagi molt just i tindrem una repetició de Florida l'any 2000, exèrcits d'advocats descendent, mirant vot per vot en tots els recomptes, i si això acaba arribant a la Cort Suprema, llavors això sí que acaba sent un resultat final políticament de molt poca legitimitat. Aquest és el problema real. Pot passar que Donald Trump decideixi no moure's de la Casa Blanca? Poder passar, podria passar. Vull pensar que no arribarem en aquest nivell si realment es decideix que ha perdut. Aquests dies llegia als mitjans internacionals i també d'aquí que Donald Trump, el president sortint, hauria de trucar al candidat guanyador si es reconeix com a candidat guanyador d'aquestes eleccions. Si això no passa, és un greuge per la institució? Hi ha una tradició d'aquesta trucada, el concession speech, que es diu. Però el fet és que això no està escrit enlloc. El senyor Biden podria dir, mira, el senyor Trump podria dir, mira, s'ha acabat, ja no jugo més, tanco la porta i me'n vaig, i no accepto en cap moment que he perdut les eleccions. De fet, la tradició és més forta en aquesta encara. Normalment, el president, el candidat que ha perdut les eleccions, està present a la cerimònia del nou president quan accedeix al poder. Això no està en cap carta, segur que el senyor Trump no estarà allà. En realitat això és més folclòric, però que rellevant. Que sortir explícitament a dir que ha perdut seria molt millor per assegurar la pau social, però clarament al senyor Trump no li importa la pau social i per tant no ho farà. Abans et preguntava quins escenaris venen. En qualsevol dels dos escenaris que m'explicaves, es poden produir aldarulls al carrer? Jo crec que la tensió ja hi és. Hi ha escenaris de diferents racons del país on han hagut de protegir literalment físicament les oficines on s'estan comptant vots. I això és perquè ja comença a haver-hi reunions de personatges armats que possiblement poden molt fàcilment derivar en aldarulls. Aquest és un país molt polaritzat, emocionalment molt polaritzat, i un país on hi ha més armes que habitants. Jo dubto que arribem al gener i no haguem vist algun escenari de tirotejos en algun racó del país. Esperem no veure que això sigui, que no sigui generalitzat. Però les tensions són tan elevades que no m'hi jugaria. Segur que acabarem veient tirotejos en algun racó. És un país que ha tingut 230.000 víctimes per la Covid-19. Hem vist com també s'ha acomiadat treballadors de bars i restaurants. El món de la cultura, per exemple, també s'ha quedat en molts casos sense feina. Tota aquesta situació, aquesta crisi econòmica i social, com pot condicionar la gestió del president dels Estats Units que vingui? Hi ha moltes raons per estar preocupat. Tots esperàvem, les enquestes ens deien, que la victòria del Biden seria clara, que hi havia opcions de guanyar el Senat pels demòcrates i que s'havien de guanyar seients a la House. El que hem après és que en una situació crítica com la que estem vivint, amb crisis socials, crisi econòmica, crisi de salut pública, amb prou feines hi haurà una victòria justa del senyor Biden, amb el Senat segurament republicà i amb un partit republicà que no tindrà cap mena d'incentiu de col·laborar amb un president Biden per arreglar la situació. Amb una crisi econòmica galopant, i pensa que aquí hi ha eleccions cada 2 anys. D'aquí 2 anys s'haurà de tornar a decidir quina és la situació a la House i al Senat. Per tant, és molt fàcil imaginar que ara tinguem una recessió important, de fet, ja la tenim, però que aquesta continuï, i que el 2022 els republicans aconsegueixin controlar també la House.
Per tant, per això no hi ha cap incentiu d'ajudar a millorar la situació, l'atenció. Tots els incentius són continuar l'atenció per recuperar el poc poder que han perdut ara, que senzillament és només la presidència. Donald Trump ha, per exemple, trencat amb l'acord de París, de l'acord del canvi climàtic, hem vist com sortia de l'OMS, però segurament hi ha més fractures profundes que deuen ser més difícils d'arreglar, no? A la societat nord-americana, de fractura, no se n'ha curat cap i al Biden li costarà molt de curar-les. Perquè, de fet, això ve de molt abans de Trump. Hi ha moltes d'aquestes fractures, com la fractura racial, que ve de molt abans del senyor Trump. Econòmicament, la desigualtat ha augmentat i augmentarà moltíssim de resultat d'això. Aquesta fractura també no es podrà salvar. I a nivell internacional, la cosa està millor perquè el president és molt més autònom a l'hora de prendre decisions en política internacional. Per tant, aquí, que el Senat es mantingui republicà no fa massa diferència. El senyor Biden unilateralment pot tornar a entrar a l'Organització Mundial de la Salut, pot deixar, francament, una cosa que no hem comentat, pot deixar de posar pals a les rodes al funcionament de l'Organització Mundial del Comerç, que això és molt important i aquests últims 4 anys han estat desastrosos. I la relació amb Xina, per exemple, no? La relació amb Xina, tot i que això és una discussió molt més llarga que podem tenir un altre dia. Però una cosa que sí que s'ha trencat és la confiança que necessites a nivell internacional per entrar en qualsevol tipus de pacte. Perquè hi ha coses que s'han après que no es poden desaprendre. Ara, qualsevol país del món sap que tu pots signar un pacte amb els Estats Units avui, però la presumpció que aquest pacte es pugui mantenir, surti el president que surti d'aquí 4 anys o d'aquí 8 anys, ja no és el 100%. Estem parlant d'un senyor que va posar en dubte l'article bàsic de l'aliança de l'Atlàntic Nord, que és que si ataquen algú, tothom anirà a defensar. O sigui, si es posa en dubte l'arquitectura mínima d'una cosa com l'OTAN, el proper cop que a tu et vinguin els russos a trucar a la porta, estaràs al 100% segur que aquelles relacions que tu tenies signades realment es compliran i et vindran a ajudar, no ho sabràs. Aquesta crisi de confiança afecta el dia a dia del ciutadà nord-americà? Com el ciutadà de qualsevol lloc. És molt difícil de veure fins a quin punt la política internacional afecta el vot. La gent acaba votant, com sempre, per raons econòmiques i per raons, francament, tribals i ideològiques. I en el cas dels Estats Units això és molt irònic, no? Perquè estem parlant de votar la persona literalment més poderosa del món en termes de política internacional i gairebé mai això és un factor en la discussió electoral del país. Quan parlem des d'Europa sempre posem aquesta mirada, perquè és el que ens interessa, és el que ens condiciona. Normal, perquè ens condiciona. De fet, no seria... Es podria fer l'argument que és la resta del món que hauria de votar pel president dels Estats Units. Però, evidentment, no és així i, francament, això té molt, molt, molt poc pes. I, de fet, si mires les discussions en els debats, ocupa moltíssim, molt poc espai a la política internacional. Als teus alumnes els apassiona el que està passant en aquest país? Com afronta la nova generació els dies que vindran? La nova generació està molt mobilitzada. Això és maco de veure. Però, en part, està molt mobilitzada perquè està molt preocupada. I això no és tant... No és tan maco de veure. I, per cert, és que és normal. Si tu tens, diguéssim, 18, 20 anys ara mateix, no hi ha gaires raons per ser gaire optimista. Tot i que, francament, mirant el que estem aprenent, potser no hi ha raons per ser gaire optimista en tot Occident, però això és un altre tema que també podem discutir un altre dia, no? Però tu veus desigualtat que augmenta, una política pública de salut que ha fracassat absolutament amb l'arribada de la pandèmia, i veus aquestes crisis que s'estan desenvolupant més lentament, però que són molt més importants, com la crisi climàtica. I veus uns governs que estan fent passos de pollet, prou feines, per intentar aturar aquestes coses, i tu veus que la teva vida adulta, amb moltíssima probabilitat, gaudiràs d'un nivell de benestar molt més baix que el nivell de benestar que han gaudit els teus pares. Això és molt preocupant. Però segurament reconeixes tot el que estic dient. Segurament penses en què ha de pensar un jove català o espanyol de 18 o 20 anys. No massa diferent, oi? Per això jo crec que... Em sona. Això que estaves explicant ho reconec. Professor, ha estat un plaer, de veritat, conversar amb tu. Moltíssimes gràcies a vosaltres.